Si instal·lem aquesta bossa a la cisterna del vàter, estalviarem cada any més de 4.000 litres d'aigua. No, papà, la bossa no s'ha d'inflar mai. L'hem d'omplir amb aigua i dues cullerades de sal. Per col·locar-la a la cisterna, primer n'hem de treure la tapa. Ja podem ficar la bossa dintre la cisterna. Només ens falta tornar a posar la tapa. Aquesta solució només està indicada per a cisternes d'una sola descàrrega, com la nostra. Així, cada vegada que fem servir el vàter, gastarem menys aigua, perquè cada gota compta.